Estar alerta i entendre l'entorn. Aquest és l'instint dels petits suricates i també de Mercat, el primer servei d'assessorament digital que fa un seguiment constant de les teves inversions i una anàlisi continuada del mercat. El nostre equip d'experts t'ofereix propostes d'inversió personalitzades que pots acceptar i executar des de qualsevol dispositiu. És vital entendre l'entorn. La natura ho sap, i Mercat també.